Els despatxos del Club Esportiu Banyoles segueixen traient fum. El club vol lligar, quan abans millor, la plantilla que competirà Primera Catalana. En un estiu en què tot hi haver-hi més temps que mai entre temporades, el mercat es va començar a agitar ben aviat. En els darrers 15 dies, el Club Blanquiblau ha lligat 5 incorporacions que fan pujar el capítol de fitxatges totals d'aquest estiu fins a 12. La davantera creix amb el fitxatge de Baba Canuté. Nascut fa 23 anys a Olot, arriba a l'Estany procedent de l'escola de futbol Garrotxa de la Tercera Catalana, on aquest curs passat ha anotat 15 gols en 28 partits. La temporada anterior havia marcat 8 gols en 17 partits i abans havia jugat dues temporades amb l'Hostoles, també de Tercera Catalana, amb qui va signar 20 dianes en 53 encontres. El Banyoles també ha lligat el retorn del migcampista Marc Viader, de 30 anys. El de la Bisbal d'Empordà prové del Bescanó, de Primera Catalana, i ja havia jugat al conjunt banyolí durant 3 temporades, del 2017 al 2020. La de l'ascens a tercera va ser la seva millor temporada al Miquel Coromina, amb 20 partits jugats i 4 gols. El capítol de fitxatges contempla també dues altes a la línia defensiva. Una d'elles és la del jove lateral dret de 20 anys, Guillem Falgueres, provinent de la Unió Esportiva Costa Brava. Hi ha jugat les últimes 5 temporades, destacant l'últim curs amb el filial a Primera Catalana, amb qui va jugar tots els minuts del campionat. L'altre fitxatge és un conegut del futbol del Pla de l'Estany, el central de 27 anys, Anuar Esaoui. Prové del Porqueres, on aquesta darrera temporada ha disputat tots els minuts, marcant 8 gols a Segona Catalana. El cinquè fitxatge el trobem a la porteria. Gerard Esperó arriba a l'Estany per jugar-se el lloc sota pals amb Martí Bertrina. Nascut a Vilafant fa 22 anys, va començar la temporada passada a la Jonquera, però davant la falta de minuts va acabar al Palamós, on va acumular 14 partits jugats en 16 convocatòries. Han passat al Girona B juvenil i a la Unió Esportiva Llagostera. Va jugar 4 partits amb el Parlada Tercera Divisió la temporada 2020-2021.